Hola, bon dia. Avui fem la lliçó 109, que diu Descanso en Déu. I aquesta lliçó la intentarem fer com si fos una petita meditació. Us convido a tancar els ulls, a posar-vos còmodes. Si l'escolteu mentre esteu conduint o caminant, doncs intenteu estar el més tranquils possible i el més connectats possible en el vostre ser intern. Diu així: avui demanem descans i una quietud que les aparences del món no poden pertorbar. Demanem pau i tranquil·litat enmig de tot aquest huracà nascut de somnis conflictius. Demanem seguretat i felicitat. Tot i que el que sembla que veiem sigui perill i infortuni. I disposem del pensament que respondrà a la nostra petició amb el que demanem. Descanso en Déu. Aquest pensament t'atorgarà descans i pau, quietud, seguretat i la felicitat que busques. Descanso en Déu. Aquest pensament té el poder de despertar la veritat dormint en tu, que posseeixes la visió que veu més enllà de les aparences fins a aquesta mateixa veritat en tot el món i en tot el que existeix. Aquí hi ha el final del patiment, pel món sencer i per tot aquell que hagi vingut algun cop o hagi de venir per estar aquí per algun temps. He aquí el pensament mitjançant el qual el Fill de Déu neix de nou per reconèixer-se a si mateix. Descanso en Déu. Completament tranquil. Aquest pensament et traurà endavant a través de malsons i lluites, més enllà de l'infortuni i del dolor, de la pèrdua i de la mort, i et portarà a la certesa de Déu. No hi ha cap patiment, absolutament cap, que no pugui sanar. No hi ha problema que no pugui resoldre. I no hi ha aparença que no es converteixi en la veritat davant dels ulls de vosaltres que descanseu en Déu. Aquest és el dia de la pau. Descanses en Déu. I mentre els vents de l'odi divideixen el món, el teu descans resta impertorbable. Teu és el descans de la veritat. Les aparences no et poden pertorbar. Exhortes a tots els teus germans a que s'uneixin a tu en el teu descans i ells t'escoltaran i vindran a tu perquè descanses en Déu. No escoltaran cap altra veu excepte la teva perquè tu li has entregat la teva veu a Déu i ara descanses en ell, en Déu, i deixes que ell, Déu, parli a través de tu.
En ell no tens inquietuds, preocupacions, angoixes, dolor, ni por al futur, ni remordiments pel passat. Descanses en la intemporalitat, mentre que el temps passa de llarg sense deixar cap marca sobre teu. Doncs res pot mai alterar el teu descans de manera alguna. Descansa avui. I segons tanques els ulls, endinsa't en la quietud. Permet que aquests períodes de descans i d'aire assegurin a la teva ment que totes les seves frenètiques fantasies no eren sinó els somnis d'un deliri que ja ha passat. Deixa que la teva ment s'aquieti i accepti amb agraïment la seva curació. Ara que descanses amb Déu, ja no vindran a rondar-te somnis de terror. Dedica temps avui a anar més enllà dels somnis, fins a arribar a la pau. En els descansos que avui prens cada hora, una ment fatigada de repent s'alegra. Un ocell amb les ales trencades torna a cantar. I un petit llac, per llarg temps sec, brota de nou. El món reneix cada vegada que descanses i recordes cada hora que has vingut a oferir-li la pau de Déu al món, a fi de que pogués descansar juntament amb tu. Cada cop que avui descanses 5 minuts, el món s'apropa més al seu despertar. I el moment en què l'únic que hi hagi sigui descans, s'acosta més a totes les ments cansades i exhaustes, massa agotades, ara com per poder seguir endavant soles. I aquestes ments escoltaran a l'ocell que canta altra vegada i veuran el petit llac que torna a brotar de nou. I amb renascuda esperança i renovat vigor marxaran, caminaran amb pas lleuger pel camí que de sobte sembla més fàcil de recórrer a mesura que avancen. Avui descanses en la pau de Déu i des del teu descans animes els teus germans a que trobin el seu i descansin al teu costat. Avui seràs fidel a la teva feina, al teu objectiu, al no oblidar-te de ningú i incloure a tots en el infinit cercle de la teva pau, al sagrat santuari on reposes, és a dir, a la teva ment amb Déu.
a la teva ment amb el Pare. Obre les portes del temple i deixa que els teus germans distants i els teus amics més íntims vinguin des dels meus llunyans llocs del món, així com des dels meus propers també. Invita'ls a tots a entrar i a descansar amb tu. Avui descanses en la pau de Déu, tranquil i sense por. Cadascun dels teus germans ve a descansar i oferir-te el seu descans. Aquí tots descansem junts. Doncs així és com el nostre descans es torna total. I allò que avui donem ja ho hem rebut. El temps no és el guardià d'allò que donem avui. Donem als que encara no han nascut i als que ja van marxar. A tot pensament de Déu i a la ment en la que aquests pensaments han nascut i a on descansen. I els hi recordem el seu lloc de descans cada cop que ens decidim i que ens diem a nosaltres mateixos: descanso en Déu. Descanso en Déu. Avui escollo descansar en Déu. Deixo de banda preocupacions, angoixes, pors, malalties i descanso en Déu. Recordeu oferir-li avui a Déu 5 minuts al començament de cada hora d'aquest descansar amb ell, d'aquest anar més enllà del somni fins a trobar la pau. I així, oferint-la a tothom, la tindrem nosaltres. I de fer aquest cercle de pau que ens esmenta la lliçó, on hi hem de posar els nostres enemics i també els nostres amics més íntims. I junts descansem en Déu. Que tingueu un molt bon dia i una bona pràctica. I que el descans en Déu es faci realitat amb tots vosaltres avui. Fins demà. Adéu.